Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Mireia Morral i ell és el Duc. Soc estudiant de quart d'enginyeria i només em falta presentar el TFG. I aquest pelut m'acompanya en la meva trajectòria musical. Al Duc li encanta estirar-se al llit, escoltar el piano sonar i això el fa relaxar. Cop he acabat d'estudiar, ens preparem per anar a passejar. I ara tocaré Recordant de Salvador Brotons.